Hola a tots i benvinguts a aquest vídeo. Farem el segon capítol de Maker. Avui el farem del festival de la marca de gegants de goma, que ara... Vale? Ja tenim aquí a tots els gegants. I ara anem amb el Tier Maker. Tenim top, top, guai, no m'agrada. Primer anem amb els gegants del Pi. Els gegants del Pi van a tot perquè el gegant m'agrada molt, però la geganta, la cara no és que sigui de tot clavada, així que jo els deixo a top. Després, els de Sant Roc o de la Plaça Nova també els deixaré a top. Els de Vilafranca, guais, perquè el gegant m'agrada, però la geganta està allà. Els gegants estan aquí, a top. Els gegants negres, els podria posar a top, però els deixaré guai. Els de super top, són gegants que m'agraden molt. Els gegants d'Arenys de Mar no m'agrada, els de Sant Celoni no m'agrada, els d'Olot pugen a super top, són uns gegants molt xulos. El Bernat de Sallent també el deixaria guai. Els bitxets, no sé si deixar-los a top o a guai. Els deixaré a tot. Després tenim els de l'agrupació de colles gegantines de Catalunya, que els deixaré a guai. Després, els gegants de Granollers, que els deixaré a top, que estan a un 5% de pujar a super top, però els deixaré a top. Després, els de Vic a top o a super top, és que no sé, no els deixaré a super top. Els de Riudoms a B. Els gegants de Ciutat de Barcelona a top, perquè són molt macos, però les cares no és que encaixin molt. La gegantona Laia la deixaré a guai. Els gegants del Vendrell a guai també estan xulos. Els gegants aquests de Lleida els deixaré super. Els negres a guai. Els gegantons del Pi els deixaré a veure. On el puc deixar? A top o a guai? Bueno, jo crec que aniran a top. I després, els japonesos a B, per les cares. Els moros a guais. Els indis els deixaré a top. Després tenim el carrasclet de rei, que el deixaré a top també, és una figura també. Els de Vilanova i l'Aigua super top, pugen tota aquesta columna i van a super top, òbviament. Els de la Geltrú a guai, els de la Geltrú els petits a guai, i els de la Geltrú els deixaré també a guai. I bueno, aquest ha sigut el meu Tier Maker de gegants. A Supertop tenim els gegants de Mataró, els gegants d'Olot, els gegants de Vic, els gegants romans de Lleida i els gegants de Vilanova i la Geltrú, els grossos. Després tenim a Top els gegants del Pi, els gegants de la Plaça Nova, els gegants de Tarragona, els moros, els gegants bitxets de Reus,
els gegants de Granollers, els gegants de la ciutat de Barcelona, els gegantons del Pi, els gegants indis de Reus i el carrasclet de Reus. Després, a Guait trobem els gegants de Vilafranca, del Penedès, els negritos de Tarragona, el Bernat de Sallent, els gegants de l'agrupació de colles geganteres de Catalunya, la Laia, els gegants del Vendrell, els gegants negres de Reus, em sembla, sí, de Reus, els gegants moros de Reus, els gegants de Vilanova i la Geltrú, els petits, i els gegants de la Geltrú. Després, a B, trobem els gegants de Riudoms i els gegants japonesos de Reus. Després, a No m'agrada, trobem els gegants d'Arenys de Mar i els gegants de Sant Celoni. I bueno, ja ens despedim. Recordeu donar-li like, subscriu-vos i activeu la campaneta i deixeu-me als comentaris quina és la vostra figura de goma preferida de les que he posat a Supertop. Adeu!